Bé, ja estem a la recta final. Avui és un concert especial perquè fem el nostre 15è aniversari. El Nadal 2002, el Cor Xeretes, vam fer el nostre primer concert a l'Església, juntament amb l'Orfeó de Santa Coloma, que celebrava el seu 25è. Resulta que el seu 25è vam tornar a refundar la coral infantil que anys enrere havia portat la germana Joana. Vam engegar de nou la coral per fer arribar el cant i la música a tots els nens i nenes que tenien ganes de poder cantar. I així han estat 15 anys de treball, continuant. És que portem molts anys, eh? De concerts, on dia a dia ens hem intentat esforçar per oferir una bona qualitat musical, de colònies, de fer excursions, de fer celebracions, i estem, la veritat és que estem molt contents de la feina que hem fet durant aquest temps i creiem que els nens i nenes que han passat per aquí, que són molts de Santa Coloma de Queralt, que avui n'hi ha molts que, clar, ja no estan amb nosaltres perquè ja som universitaris i més gran, doncs els hem fet arribar una miqueta de música, com algú la feina. Volem agrair als pares i mares, que al llarg de tots aquests anys ens heu estat donant suport, i molt especialment als membres de la Junta, m'agradaria anomenar la Tere Mas, que és de la fundadora. Hem fet moltes reunions, també. 15 anys de fundadora i és la presidenta de la Coral. I després també anomenar la Cristina i l'Olímpia, que de veritat és un gran per primer perquè porta molts anys batallant només 3 persones a la Junta. Volem agrair l'Orfeó de Santa Coloma tot el recolzament que sempre heu demanat. Compartim espai i afició i al cap i a la fi no deixem de ser els mateixos citats. També agrair a l'Escola de Música que sempre ens ha cedit també espai i hem col·laborat conjuntament i a l'Ajuntament de Santa Coloma i estem satisfets de la feina que hem fet i una de les coses més clares és que dues de les directores o algun altre estat d'altres són cantaires que van començar fa 15 anys com la Marta i la Magia i bé, no hi ha ningú millor que ella sense que el nostre número 15 ho hi ha fet davant. Thank you.
Thank you.